Mira, feia dies que volia trobar-te perquè és que, de debò, jo soc d'una generació que vam néixer a l'època del franquisme i tot això, i hi ha una cosa que vull dir-te. M'has fet recuperar la confiança en la política. Jo ho tinc claríssim, Lídia. L'Oriol és un tio honest, és un tio generós, és un tio sincer, és un tio que s'ho curra. Tinc claríssim, l'Oriol ens portarà a un estat independent, però és que no només independent, sinó socialment just, progressista, amb moltíssimes més oportunitats. O sigui, no tenim un altre. L'Oriol és el candidat, és el nostre president. Oriol, això és un gran projecte i ho tirarem endavant, perquè el que molts catalans no han pogut veure i han desitjat i han somniat, nosaltres ho assolirem. Jo votaré l'Oriol, perquè és el meu president, perquè ell ens portarà allà on fa molts anys que volem arribar, que és a un estat propi. Oriol, aquesta vegada guanyarem. Així pren, i així pren, tot el fruit que et pugui donar, el camí que a poc escrius per demà. No dubteu que un dia guanyarem i portarem el país a la llibertat. Apreteu fins al final.